Bon dia, Alberto. Bon dia. Com arriba l'equip al primer partit de Lliga? Doncs bé, amb moltes ganes de que arribi el partit, amb moltes ganes i amb molta il·lusió de que comenci una nova temporada. I bé, crec que estem preparats, crec que ha sigut una bona pretemporada, crec que l'equip ha anat de menys a més, pel que s'ha vist al camp als partits i bueno, sobretot als entrenaments, no? que bueno, hem anat de menys a més, els nous fitxatges s'han acoplat bastant bé, ha sigut molt fàcil, tant per la nostra part, que ja portàvem temps aquí, com per ells, que han vingut a sumar i bueno, sempre que vingui algú a sumar doncs és benvingut. I s'ha visitat l'Ourense, aquí no la categoria, no sé si comença a veure ja coses de citar i quin partit esperes? Sí, ja hem començat a veure coses. Bueno, esperem un partit molt disputat, un equip que acaba de pujar de categoria, que ho va fer molt bé, i un partit igual molt semblant al de la primera jornada de l'any passat, no? Un equip que acaba de pujar, que va ser l'equip revelació, que almenys per la meva part, que ens va posar les coses molt difícils i que vam acabar el partit guanyant 1-0, amb una jugada a pilota aturada i bueno, això reflecteix la dificultat del que va ser el partit. Doncs esperem un partit molt igualat també, un equip que juga amb un 1-4-3-3, que els agrada ficar molt de centro i que, bueno, un equip molt agarrit, un equip molt ordenat i bueno, serà difícil, però bueno, creiem que estem preparats i bueno, portem tota la setmana preparant i bueno, tota la pretemporada, no? Que bueno, que ja portem una estona aquí. Encara no se sap res del Tribunal Administratiu de l'Esport, però amb el que és quan el Nàstic juga a casa amb el seu públic, però com t'imagines el partit sense públic al nou estadi? Bueno, és que no me l'imagino, no? Esperem que em donin la cautelar, esperem que el TAT es pronunci el més abans possible i que es demostri que realment el que va passar aquí i ja està, no? Nosaltres esperem que la jornada 1 el públic estigui amb nosaltres perquè va ser una de les claus nostres de l'any passat i per això vam funcionar molt bé, no? Aquesta unió equip, jugadors, tècnics, afició va ser la principal característica de l'equip i per això el que volem és que estiguin amb nosaltres des de la primera jornada, no? Per això el que et dic, no? És una cosa que no depèn de nosaltres ara, però sí que és veritat que bueno, esperem que es faci justícia, no? I que la jornada 1 estigui al camp ple com es va acabar l'any passat, que estiguin animant-nos i bueno, des d'aquí doncs, sí que estem esperant, no? A que ens doni la cautelar, però bueno, jo estic segur que sí que ens la donaran i bueno, des d'aquí fer una crida a l'afició perquè estiguin amb nosaltres des del principi, perquè els necessitem i perquè són molt importants per nosaltres. A veure, què tal la competència de la temporada amb Dani Rebolle, no se va a canvis de companys, veus bones opcions també de la porteria? Sí, hi ha molt bona competència. Sempre ho he dit, cada temporada, cada cop que hi he estat, a cada lloc que hi he estat, que sempre que vingui companys a sumar i a portar experiències d'altres llocs, doncs serà una cosa favorable i positiva per l'equip, perquè això farà que pugui el nivell de l'equip, no? Sí que és veritat que bueno, l'any passat hi havia uns porters, aquest any hi ha uns altres, però bueno, l'objectiu és el mateix. Sempre ho he dit que s'ha de ser jugador d'equip i que sempre s'ha de sumar, s'estigui on s'estigui, s'estigui jugant o no s'estigui jugant. Hi ha jugadors que l'any passat van començar sense jugar i que van acabar sent una de les peces més importants de l'equip. Això que, bueno, que la temporada és molt llarga, jugui qui jugui, doncs s'ha de sumar i s'ha de portar i aquest és una mica l'objectiu de tots, no? Alberto, com està l'equip a nivell anímic? Ha superat ja el trauma de l'any passat o encara continua com un sentiment de venjança o com dir-li? Bueno, a veure, no és fàcil superar-ho. Està clar que sempre queda a la ment, no? I sempre està clar que bueno,
doncs que nosaltres sí que ho volem oblidar, però està clar que sempre hi ha alguna cosa, algun run-run aquí, no? que sempre hi és al cap, però el que aquest run-run o aquest, aspecte o part negativa l'hem d'agafar per a convertir-ho en ràbia, en aquest impuls que necessitem pel que ens van treure l'any passat, doncs agafar-ho amb més força i amb més ganes per anar a agafar el pròxim objectiu, que no és ni més que els tres primers punts de la jornada 1 i anar sumant partit rere partit. Està clar que bueno, és molt difícil, va ser una situació molt difícil, però bueno, ja està passada, no, només ens queda pensar en el que ve, en el següent, i com t'he dit, en aquesta jornada 1 intentar aconseguir els tres punts, i el que vingui després, doncs ja vindrà. Segona pregunta. Et podria preguntar sobre jugar a porta tancada, com s'ha viu una mica dins del vestuari, com afronteu el partit? Bueno, és una característica més que pot passar. Molts dels jugadors que estan aquí bueno, han viscut aquesta situació fa uns anys amb el tema del Covid, que bueno, que vam haver de jugar a porta tancada i així. Bueno, ens hem de centrar en el que podem controlar, en aspectes que nosaltres podem controlar, que són els del joc, i tema extern és que és una cosa que no podem controlar i que no podem dir res més.